Un cop copiades les dades, procedim a entrar a les fórmules. Aquí, per calcular la mitjana de les temperatures al llarg de la setmana, de dilluns, dimarts, dimecres, dijous, divendres, dissabte i diumenge, la fórmula que hem d'entrar seria mitjana. Següent, i entrem les cel·les a les quals hem de calcular la mitjana. I d'acord. Tirem cap avall. Com volem que ens surtin només dos decimals, el que farem serà el següent. Seleccionem, anem a format cel·les i on posa nombres, posem nombre de decimals, un decimal. I d'acord. En el cas aquest i aquest, el deixem tal qual. Aquí, com que van de 4 en 4 hores, seleccionem les cel·les i anem a Edita, en plena, sèries, valor inicial 0, augment 4, que vol dir que cada cel·la augmenta 4, ja ho tenim. Pas següent, anem a posar la temperatura mitjana de les columnes. Per tant, funció mitjana totes, busquem mitjana, ja la tenim, següent i seleccionem. Intro. I d'acord. Desplacem i fem el mateix que hem fet abans. Formato, cel·les, nombre de decimals 1. I d'acord. Temperatura màxima. Faríem el següent. La funció és max. Això ens trobarà la màxima d'aquestes temperatures. Següent. Seleccionem. Per tant, la màxima veiem que és 18, ha de sortir un 18. I d'acord. Fem el mateix per les altres. Arrosseguem. Arrosseguem quan surt l'estrella d'aquesta forma. El mínim. Calcularà el mínim d'aquestes temperatures. Funció min, que calcula el mínim. Següent, seleccionem el rang, que és aquest, intro, i d'acord. I tirem cap allà. Acte seguit, aquí posem setmanal. I posem valor de la mitjana. Per tant, escriuríem mitjana. Següent, seleccionem el rang, que és aquest d'aquí. Intro. Aquí faríem el mateix. Faríem el màxim, que seria funció, max, clico aquí, max, ja la tinc, següent, el rang, i hem de determinar la màxima, que ja veieu que és 21. I d'acord. I aquí faré la mínima. Selecciono, o selecciono posteriorment, millor que ho faci així, min, de mínima, següent, selecciono el rang, intro. I d'acord. Aquí ho deixo a dos decimals, aquest d'aquí, puc tirar per aquí, veieu, surt així, vaig a retrocedir, vaig a format cel·les, nombre i nombre de decimals, li dic que sigui
1. I d'acord. Ara el que vaig a fer és que en surtin de color blau o vermell segons si superen una determinada temperatura. Hem de crear els estils de format perquè quan s'aproveeixi la condició em surti de color vermell. Per tant, he d'anar a format, estils i formatació, o prenem la tecla E11, clico al botó dreta, nou, i poso temperatures inferiors. I vaig a tipus de lletra, efectes de lletra, i li poso el color blau. D'acord. Ja la tinc. Torno a apretar 9. Temperatures superiors. Tipus de lletra, nombres, efectes de lletra. I li dono el color vermell. Clar, aquest. I d'acord. Ara anem, i el que es tracta és de seleccionar i veure quines sobrepassen una determinada temperatura, si sobrepassen la temperatura mitjana. Anem a veure d'aquí quines són inferiors a la temperatura mitjana i quines són superiors. Si són inferiors s'han de posar de color blau i si són superiors de color vermell. Com ho fem això de la següent manera. Seleccionem el rang, aquest d'aquí. Anem a format, condicional. Cliquem afegeix. Menor que. I aquí posem $12, que és la casella aquesta d'aquí. D'acord. Torno a fer-ho perquè alguna cosa no m'ha acabat de funcionar. Format, condicional, formatació condicional. Valor de la cel·la menor que B12. Aquí tinc de ficar l'estil el que agafarà si és menor que B12. Temperatures inferiors, per tant, se posaria de color blau. Ja anem a posar l'altra condició. Format condicional. Afegeix és igual major que la B12. B12. En cas que això succeeixi, aplica l'estil vermell. D'acord. I ara ja veieu que les temperatures que són inferiors a la temperatura de 12,7 se posen blaves i les que són superiors se posen de color vermell. Perquè això succeeixi amb el reste de caselles, el que he de fer és el següent.
Tenim seleccionat B4, B9. I prenem aquest botó d'aquí. Pinzell de format. Tinc seleccionat B4, B9 i clico aquest d'aquí. Pinzell de format. I selecciono aquestes. I automàticament veieu com se posen del color si són superiors o inferiors. Repeteixo, aquesta eina, pinzell de format. Una vegada fet això, anem a procedir a deixar-ho més o menys com està. I per tant començaríem per posar això en negreta. El tamany el posaríem a 14. Les columnes, aquesta d'aquí la posem a format columna amplada 1,70. Aquestes d'aquí les deixem a 1,30. Format, perdó, columna amplada 1,30. D'acord? I ara posem tot això en negreta i a la dreta. Això d'aquí a la dreta. Negreta. Això a la dreta. Negreta. Ara anem a fer que surti aquí el contorn de color verd. Seleccionem tot. Format, cel·les. Anem a vores. Posem una mica l'amplada. Color verd. D'acord? Algo fallat, torno a seleccionar-ho tot. Format, cel·les. Tenia... Tinc evidentment posar-ho, si no. Aquest fora. D'acord? M'ha posat tot. Vaig a tornar-ho a fer perquè això no està ben fet. Bueno, primer de tot vaig a treure el que són les graelles, el contorn de les graelles, i així ho veurem més clar. Me'n vaig a eines, opcions, vaig on posa LibreOffice Calc, a vista, i dins de vista el que fa línies de cra, línies de graella, amaga. Llavors, aquí ja veieu que m'ha posat tot, vaig a tornar a fer, selecciono tot. Format, cel·les, aquest d'aquí fora, i vaig a fer que això sigui més ample. I d'acord. No sé per què se m'està colant aquest d'aquí. Negre, verd, torna a colar-se. Puixo. Ara sembla que estigui correcte. Clico aquí, clico aquí, i trec aquest d'aquí, i clic. I d'acord. I ara, bueno, suprimiré aquestes d'aquí. Format, cel·les, i d'acord. Això segueix fallant. Vaig a tirar enrere, control Z, i ara torno a fer-ho. Format, cel·les, selecciono el color verd, puixo l'amplada, selecciono aquest punt, tecla majúscules aquest, majúscules, i ara a veure si surt. Ja ha sortit. Ha de posar una línia blanca entre el 2 i el 3. Format, cel·les, això puixo de tamany i una línia blanca, que evidentment no es veurà. I d'acord.
I ara el poso de color groc, poso el fons de color groc i ja tinc l'exercici acabat.